El turisme a Barcelona és un dels sectors que té més bona salut. Així ho demostra les xifres que constaten que durant el 2012 les pernoctacions a la ciutat s'han incrementat un 5,3% respecte al 2011. Els turistes procedents dels Estats Units són els més nombrosos de la ciutat. Durant l'any passat van visitar la ciutat més de 635.000 ciutadans nord-americans, el que suposa un increment del 4,7% en relació a 2011. Però una de les estratègies de turisme de Barcelona aquest 2013 serà centrar-se en el mercat dels països de l'est, ja que els turistes procedents de Rússia, Polònia i República Txeca han crescut un 32%. S'ha obert enormement gràcies a que en aquest 2013 els turoperadors russos han començat a programar, gràcies al tema dels visats, el City Breaks a Barcelona com a destinació final en el seu catàleg de productes. A aquestes bones xifres se sumen les que constaten que els ciutadans de Barcelona perceben el turisme com a font de riquesa. 9 de cada 10 barcelonins creu que és beneficiós per a la ciutat i el 72% opina que s'ha de continuar treballant per atraure més turistes. També la conjuntura, estem en un moment de crisi econòmica molt important i per tant la gent té una percepció de que hi ha sectors a la ciutat que trenquen les enquestes i que hi ha sectors que ens ajuden a continuar mantenint el nivell de brots verds, no? I per tant doncs, jo crec que és una suma de factors. En aquest sentit, des de l'Ajuntament han recalcat que actuacions com el Pla Cor de la Rambla, la reordenació de l'aparcament d'autocars de la Sagrada Família o la regulació dels apartaments turístics ajuden a atraure més turistes alhora que millora la relació que la ciutadania té amb els visitants.